Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau i el pròxim diumenge 28 de juny serà el Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+, motiu pel qual avui faré el programa convidant-vos a acompanyar-me per diferents mostres de mobiliari urbà i variants de la comarca del Garraf que, molt orgullosament, recorden la reivindicació d'una societat lliure de discriminacions on totes les persones puguem viure i estimar en llibertat, dignitat i seguretat i que els drets assolits es continuïn no només protegint, sinó també ampliant. Així que, a Cubelles, la diversitat és benvinguda. Si em voleu acompanyar, aquí ara comença amb aquest fantàstic missatge Blau Cinema, la teva cartellera del Garraf. I us havia de portar aquí davant d'aquest fantàstic mural fet per la Núria Fortuny i promogut per l'associació LGTBIQ+, el Punt R, aquí al casc antic de Ribes. Orgull de poble. Així que ara, ja que som oficialment a l'estiu, no hi ha cartellera estiuenca que no tingui la seva pel·lícula de superherois. Bé, superheroïna, en aquest cas. En parlarem. I continuem setmana darrere setmana amb estrenes de cinema de gènere que estan resultant tot un fenomen no només perquè ho estan patant a la taquilla, sinó pels seus directors youtubers. I qui no tingui ganes ni de passar por ni d'un blockbuster supercomercial, ens arriba una pel·lícula musical amb tocs d'humor que segurament us emocionarà. I si el que voleu és al·lucinar amb les barbaritats que una colla de tarats s'autoinfligeixen fins a límits inimaginables, només cal que us quedeu una estona perquè flipareu. Així que pren-te un descans, acosta't al ventilador i relaxa't perquè comencem aquí ara amb les estrenes de la setmana. No hi ha estiu sense pel·lícula de superherois i en aquest cas una superheroïna. S'estrena Supergirl, una heroïna ben autèntica perquè no és un personatge optimista ni té cap vocació heroica ni un vestit acabat de planxar com a l'estil del seu cosí Clark Kent. Res de tot això. Ens trobem amb una superheroïna aspra, directa i emocionalment molt atrotinada. Lo has hecho casi todo dentro del periódico. Así me gusta. Com ja va dir el seu productor, James Gunn, aquesta Supergirl ens arriba feta tot un desastre. Yo, Kara Zor-El, juro solemnemente que los 23 van a ser mi mejor año. Kara no ha tingut la infantesa idíl·lica que va tenir en Superman. Ha crescut entre tragèdies, pèrdues, violència i realitats que cap adolescent hauria de viure. Para ser sinceros, tampoco es que el listón esté muy alto. Mi hogar está donde estés tú. Basada en el còmic de Tom King, mostra una trama més fosca. Kara coneix a una nena embarcada en una aventura per venjar la mort del seu pare. Supergirl, poc convençuda al principi, decideix acompanyar-la descobrint juntes un camí de dilemes morals i altres temes molt profunds. Creía que habíais muerto todos. ¿Cómo fue perderlo todo en un día? Krypton no murió en un día. Los dioses no son tan considerados. Bueno, si soy sincera, esto pinta bastante mal. Para vosotros. L'actriu australiana Millie Alcock, més coneguda per la sèrie La Casa del Dragón, va ser l'escollida per donar vida a la superheroïna per transmetre duresa i vulnerabilitat al mateix temps, obligant-se a aprendre a lluitar i fer acrobàcies del risc perquè és ella mateixa la que fa gran part de les escenes. ¿Hay otros de tu planeta que tengan poderes como tú? No, solo un pequeño grupo de 2.
¿Y cómo es Superman? Él ve lo bueno de todo el mundo. Yo veo la verdad. L'actor Jason Momoa, qui després d'interpretar Aquaman torna al món dels herois, es posa en la pell del llop, un alienígena qui, després d'acabar amb la seva raça al complet amb una arma biològica que va crear ell mateix, es guanya la vida com a caça-recompenses galàctic. Me va a estallar la cabeza. Amb una protagonista amb un aspecte i actitud més inspirada en el punk amb samarretes vintage, la pel·lícula té un to brut i sorrenc similar a les pel·lícules de Mad Max, Blade Runner o Dune. Vengarte no aliviará tu dolor. Supergirl, una superheroïna que, entre gestionar com superar el dolor per una civilització perduda o saber escollir entre la justícia pura o la venjança destructiva, intenta trobar el seu lloc a l'univers lluny de l'ombra del seu cosí en una pel·lícula divertida i disbauxada que alguna crítica ja ha catalogat com el blockbuster més potent per aquest estiu. Sin ti, no tengo hogar. I ens hem vingut al cor del massís del Garraf, al municipi d'Olivella, una localitat que també se sent orgullosa de recolzar una societat respectuosa, diversa i inclusiva, per sentir aquesta cançó. No sé si alguns us en recordeu d'aquesta pel·lícula, Once, una comèdia musical realista, social i molt romàntica que ho va petar fa uns anys i que va acabar guanyant l'Oscar a millor cançó. Doncs el seu director, John Carney, torna a la pantalla gran amb aquesta comèdia dramàtica sobre l'amistat i també amb la música com a centre de la història. Mira, solo es el principio, pero es este rollo. ¿Puedo sugerir algo? ¿Por qué no haces Never gonna run if you don't walk? Never gonna run if you don't walk. Don't look down. Rick és un músic talentós però frustrat per no tenir la fama que va somniar. Per casualitat coneix a Danny cantant d'una boy band en declivi. Després d'una sessió d'improvisació musical nocturna, neix una amistat entre ells i composen junts. How to write this song without you. Llevo años dándole vueltas a esto. Sí, me gusta. Paul Rudd, l'actor eternament jove de Hollywood, interpreta el típic home de família que es nega a envellir, encara dominat pel seu afany creatiu. Nick Jonas, que en aquesta pel·lícula es treu definitivament el vestit d'ex-Disney, aquí interpreta un jove cínic benintencionat que necessita reinventar-se i que es troba atrapat en la xarxa de la indústria i la fama. Esta canción cambió mi vida. Es mi canción, yo la compuse. Després de pel·lícules musicals com One, Sing Street i Begin Again, John Carney parla en Letres robades del dilema sobre què fer quan la teva millor creació es fa famosa en la veu d'un altre, a més de reflexionar sobre la superficialitat de la fama i de com aquesta pot distorsionar l'ànima d'un artista en la seva cerca inassolible de la validació externa. ¿Crees que es fácil convertir una canción en un éxito? Buenísima. Sí. I també a la urbanització Mas Milà, al terme municipal d'Olivella, s'han recordat de reivindicar els drets a la comunitat LGTBIQ+. Potser en un racó una mica sinistre, però ens ve ideal per la pel·lícula de la que parlarem ara. Si fa res parlàvem de Kane Parsons, youtuber i director de Backroom, tot un fenomen dins el cinema de gènere, ara toca parlar de Curry Barker, un altre youtuber que en només 18 dies i a casa seva i entre amics ha dirigit Obsession, un autèntic fenomen als Estats Units i que ja porta recaptats més de 100 milions de dòlars, convertint-se en la pel·lícula de terror més rendible i més barata del 2026. ¿Has tonteado alguna vez con Nicky? Voy a por chupitos. Voy contigo. Si es tan importante para ti, y sé que lo es, dile, Nicky, creo que deberíamos ir a tomar algo juntos. Beer és un empleat d'una botiga de música que compra un amulet sobrenatural que li concedeix un desig, que la seva amiga de la infantesa, Nicky, s'enamori d'ell. Buenas noches. Buenas noches. Espera. ¿Por qué?
Sauce del deseo. Solo tienes un deseo. Deseo que Nicky me quiera más que a nadie en el mundo. Ella desenvolupa una obsessió malaltissa, possessiva i violenta. El que comença com un somni fet realitat es converteix en un malson de control, assetjament i violència. Pero muchísimo. Es un amor que solo la ramita de un sauce llorón podría conjurar. Curry Barker, el director de 26 anys, va debutar el 2024 amb Milk and Cereal, una pel·lícula de terror estil fals documental centrada en bromes pesades, filmada en només $800 i publicada en YouTube. Creo que Nicky está pasándolo muy mal. ¿En plan qué? ¿Está bien? No. La jove actriu mexicana Inde Navarrete mereix un esment especial per una interpretació que ha lloat la crítica, sent, sens dubte, el més destacable de la pel·lícula, passant de dolça a aterridora sense que es noti el canvi. El boca-orella ha fet d'Obsession tot un fenomen, una història original de baixíssim pressupost que va causar tal sensació en el Festival de Toronto que ha acabat superant en la taquilla a Mandalorian en Grogu, la producció de Star Wars. ¡Te quiero! Obsession explora com les relacions imposades per engany o manipulació es converteixen en una forma d'esclavitud, desdibuixant la línia entre la passió i l'obsessió malaltissa, alhora que ens fa reflexionar sobre si una persona pot donar el seu consentiment si està sota l'efecte de substàncies o màgia que condicionen les seves decisions. Pues sí, al menos mientras tú sigas vivo. Mientras siga vivo. Des del Parc Pompeu Fabra de les Roquetes us haig de dir que els anys passen fins i tot per ells. Amb una mitjana d'edat de 55 anys, la llegendària tropa de masoquistes voluntaris venen amb la 5a i última ronda de càstigs corporals. Entre d'altres barbaritats, un robot practicant-li un examen de pròstata amb una arpa metàl·lica. Un collaret de descàrregues elèctriques col·locat en els genitals d'un integrant i una espècie d'escape room de l'infern que inclou cadira elèctrica. Advertencia, las escenas peligrosas de esta película han sido realizadas por profesionales. Hola, soy Wiman. Hola, soy Van Marquera. Soy Preston Lacey. Soy Chris Pontius. De modo que por vuestra seguridad y para proteger a los que os rodean, Soy Dave Inglass. Soy Danger Eren. Soy Steve. Soy Ryan Dunn. no tratéis de realizar ninguna de estas escenas que habéis visto. Hola, soy Johnny Knoxville. Hola, soy Johnny Knoxville. Hola, soy Johnny Knoxville. Bienvenidos a Jackass. Jackass, lo mejor para el final, pel·lícula dirigida per Jeff Tremaine, serveix com a aventura definitiva i comiat de la famosa franquícia. Bienvenidos al primer día de nuestra última película. ¿Cómo te sientes? Estoy triste. ¿A ti te entristece, Chris? No me relaciono con mis emociones. Combina noves acrobàcies extremes al límit del dolor, amb metratge d'arxiu i els millors moments dels últims 25 anys. Encantado de conoceros, soy muy fan. Dadme puta agua para echársela a Larry. La pel·lícula funciona com a seqüela directa de Jackass Forever, l'èxit del 2022. Aquesta 5a part aborda com l'elenc ha envellit sense perdre el seu esperit disbauxat, contrastant els seus cossos madurs amb les bogeries de la seva joventut. ¿Alguien tiene el anillo electrificado para el pene? Pupis dice que quiere probarlo. Hola, soy Pug. L'actor principal, Johnny Knoxville, va patir durant una de les seves acrobàcies més difícils amb un bou una greu conmoció cerebral que li va provocar una hemorràgia cerebral. ¡Jackass 5! Este es el escape room del infierno. ¡Que empiece el juego! Malgrat el risc mèdic, va defensar el projecte com la forma perfecta de tancar el cicle, afirmant que el vincle de l'equip és el que realment importava. Qué asco de trabajo. I continuem aquí a la plaça Calganet a Vilanova davant d'aquest mural fantàstic que fa uns 7 anys aproximadament
van pintar els joves LGTBIQ+, i aliats. Aquí el teniu. Li cal una repassada també que us recordi l'Ajuntament, però aquí el teniu sobrevisquent a les intempèries climatològiques. I des d'aquí anem a recordar totes aquelles pel·lícules que teniu a prop de casa vostra a les diferents sales dels municipis. Ens hem vingut aquí davant de la plaça Calganeta, Vilanova i la Geltrú, davant d'aquest pas peatonal fantàstic multicolor al que li cal una repassada de pintura, per dir-vos que el Círcul Catòlic ens dona un altre cop l'oportunitat de tornar a veure La Luz, aquí, a la comarca. Una pel·lícula que aborda la pederàstia i els abusos sexuals dins l'Església Catòlica, explorant la culpa, l'encobriment institucional i els dilemes morals des del punt de vista del sacerdot abusador. Recordem que, mentre l'Església Catòlica reconeix 1.130 denúncies directes d'abusos, les estimacions oficials del defensor del poble calculen més de 400.000. Tocarme. ¿A menudo? Un par de veces. ¿Cómo es que quiere colgar los hábitos? ¿Ha perdido la fe? No, lo he meditado mucho y quiero vivir una vida nueva. Manuel, sacerdot molt estimat en la seva comunitat, decideix sol·licitar la dispensa per penjar els hàbits i començar una nova vida civil. Però el tràmit es demora i el seu fosc passat amenaça de sortir a la llum per l'aparició de denúncies d'abusos. Tenga paciencia, ya se enterará. Estará bien detallado en la denuncia. Estamos hablando de algo que pasó hace 30 años. Alberto, ¿No ha comido usted de colonia? por favor, que te vayas, hostia. El director Fernando Franco va dur a terme un intens procés de documentació, descobrint que a Espanya hi ha molt poc material cinematogràfic que abordés de manera profunda la pederàstia dins l'Església espanyola. Yo quiero que se me juzgue como cualquiera que cometa mis pecados. Delito. Lo que tú has hecho es delito. La Luz analitza la psicologia, el penediment i l'assumpció de responsabilitat per part de l'agressor i critica la mala praxi del sistema eclesiàstic que utilitza el silenci i els trasllats geogràfics per protegir els seus propis privilegis. Protagonitzada per un immens Alberto San Juan, molt ben acompanyat per Pedro Casablanc, Miguel Reyán o Maria Galián, entre d'altres, La Luz, títol metafòric que representa la llum de la veritat davant la foscor del protagonista, i els vitralls de l'Església que deixen al descobert les seves ombres davant l'encobriment, qüestiona també si el penediment d'algú que ha comès actes tan atrossos és suficient per esmenar el mal. I és una veritable llàstima que des de la pantalla no pugueu gaudir d'aquest fantàstic aparador que s'ha currat la Biblioteca Manuel de Pedrolo aquí a Ribes. Una meravella de creativitat, amb escultures precioses i moltes propostes de literatura LGTBIQ+, i queer per tothom. Així que jo, francament, no m'ho perdria. Anem a lo nostre, al cinema. Tercera setmana en la cartellera nacional. El Día de la Revolución aguanta com a segona pel·lícula més vista i ja la podeu veure aquí també, al Cinema Ribes. L'Steven Spielberg, alguna part de la crítica ja nota en el seu cinema que té quasi 80 anys, torna amb els extraterrestres, un tema que sempre li ha obsessionat, convidant-nos a reflexionar. Està la humanitat realment preparada per compartir l'univers amb éssers d'altres planetes? Si descubrieras que no estamos solos, si te lo enseñasen, te lo demostrasen, ¿te asustarías? Segons ha declarat l'Steven Spielberg, la seva font d'inspiració per dirigir El Día de la Revelación van ser uns suposats informes de fenòmens aeris no identificats de pilots de l'armada arreu del món, tot i que el rei Mides de Hollywood prefereix parlar d'ovnis. Més de 161 milions de dòlars porta recaptats la darrera cinta de l'Steven Spielberg arreu del món. 7.000 millones de personas. ¿Cuál es? No me creerías si te lo dijera. Te lo voy a enseñar. ¿Qué vas a hacer? Revelarlo. Fins ara, aquí la pel·lícula ha liderat la cartellera, encara que està generant un intens debat que divideix tant a la crítica com al públic.
I ens hem vingut aquí a l'Ajuntament de Sitges, ja veieu, la bandera no desplegada, però la teniu aquí a la façana, per dir-vos que el dia de la revelació també la teniu per tercera setmana al Cinema Prado d'aquí de Sitges. I diem que ha creat un intens debat perquè, mentre alguns espectadors i espectadores la consideren una obra mestra de la sorpresa i la ciència-ficció, per altres sectors del públic la pel·lícula no ha superat les expectatives que tenien amb l'Steven Spielberg. Així que anem a veure què és el que opina el públic que ja l'ha vist aquí a la comarca. ¿Qué has robado? Secretos. Me ha gustado mucho. Pienso en la evolución que ha tenido Spielberg desde Contactos en la tercera fase y cómo en ese momento nos trata como un poco como niños, ¿no? Y ahora hemos evolucionado psicológicamente, mentalmente, espiritualmente y ya estamos preparados para saber que no estamos solos, dónde estamos, quiénes somos y cuál es la verdad. Ha estat molt interessant. La veritat que Steven Spielberg sempre fa molt bones propostes en relació a ciència-ficció i ha estat molt interessant. Sobretot en la part de les noves tecnologies en relació a com intenten amagar informació, la dualitat de la realitat y la inteligencia artificial. Molt interessant, m'ha agradat molt. Me ha gustado, pero considero que le falta peso argumental, que está como muy parcializado la visión americana, teniendo en cuenta también que América salva al mundo, ¿no? Partimos de esta visión muy politizada también. Creo que Spielberg genera una expectativa, teniendo en cuenta también su historia, bueno, las películas que ha filmado. Y no ha cumplido mi expectativa. Es dinámica, ha creado 2-3 puntos de tensión interesantes, sobre todo las escenas de acción, pero me parece que a nivel argumentativo podría haber sido mejor trabajado según qué puntos de vista, ¿no? M'ha agradat molt. Bueno, transmet algo que tots intuïm que podria passar, però d'una manera molt maca, molt fantàstica. És la pel·lícula de Spielberg, ¿no? A mí, en mi opinión, sí me gustó. Venía con una expectativa de guerra, marcianos y cosas así. La verdad que acabo reflexionando sobre el mundo en general. También me gustó la peculiaridad en el que estamos todos conectados con el móvil. En la parte final de la película nos enteramos todos con el móvil. Y también el mensaje final que era de escuchar. Creo que es importante también conectar con los animales y que muchas veces es como verlo todo desde nuestro punto de vista, pero también ver el resto de la sociedad a través de los animales, creo que és important. M'ha agradat el fet que una mica en la continuació de E.T., saps? Y doncs la verdad es que era muy entretenida. Muy bien, muy contenta porque la película ha estado muy bien, relajada salgo y contenta, porque nos gusta el actor. Estaba embobada con la película. Lo que jo imaginava, o sigui, ha estat molt bé, a mi m'ha agradat molt. Bueno, jo cada vegada que veig una pel·li de Spielberg vaig a veure-la, i aquesta m'ha agradat molt, perquè és un home que posa sempre un sentit de possible realitat futura, y a mí me agrada aquel tema. Sinceramente, de las de Spielberg, de extraterrestres, la mejor que tiene. Ha evolucionado de ser infantiles a ya tratarnos en plan más adulto. Lo que más me ha gustado es el contexto que da en el tema empático, y no digo más. I ens quedem al Cinema Prado perquè el dia de la revelació comparteix pantalla amb la seva màxima competidora, Toy Story 5, que l'avança per l'esquerra situant-se directament en el primer lloc de la taquilla espanyola i mundial. I la teniu en 3 idiomes. En català, si us plau, recolzem el doblatge en català, que tanta falta li fa, i també la podeu veure en castellà o en anglès amb subtítols. Així que, al Cinema Prado de Sitges, produccions Toy Story 5 i el dia de la revelació, la primera i la segona en el top del rànquing mundial. Forky, acceptes la Karen Beverly com a legítima esposa? Lliga! Així ho està claro! Marit i cobert! El 5è lliurament de la franquícia Toy Story es va imposar a la taquilla d'aquest últim cap de setmana amb una recaptació global de 312 milions de dòlars, dels quals només als Estats Units va rebre 160. Gràcies! Hola, sóc la Lilliput. Comencem a jugar! Un altre cop l'extinció, no! Woody, Buzz Lightyear, Jessie i la resta de les joguines s'enfronten a un nou i existencial desafiament, les pantalles i la tecnologia que amenacen amb reemplaçar les joguines tradicionals. Que la Bonnie pogués tenir amigues, però tu ho has engegat tot, és que ni m'escoltes!
T'ho tradueixo a l'anglès. Fixa-t'hi. Now look here, me and Tutu is having working all summer too. Ara, en espanyol. Los gemelos Jordán, al otro lado de la calle. Em demano un racó darrere la còmoda. Encara que la seqüela semblava haver arribat a la conclusió amb Toy Story 3 del 2010, la decisió de reviure la franquícia gairebé una dècada després, encara que polèmica, ha estat extremadament lucrativa. La tecnologia també ha envaït casa nostra. Doncs no sé què dir, Jessie. Les joguines són per jugar, però la tecnologia és per tot. Perdré la Bonnie per culpa d'aquest aparell. Tens un amic en mi. El director i guionista de la pel·lícula, Andrew Stanton, conegut per Buscant a Nemo i Wall-E, ha expressat en múltiples entrevistes que l'objectiu no és demonitzar la tecnologia, sinó reflexionar sobre el seu impacte. Necessitem reforços. Tens un amic en mi. No pot ser. Quantanyols. S'escapa, bus! I molt bé, fins aquí. Per més informació, com us dic, sempre consulteu a les webs de totes les sales o a l'Instagram de Blau Cinema. Jo encantat de parlar amb vosaltres i prendre nota de les vostres suggerències, opinions de pel·lícules que hàgiu vist o que us agradaria veure. Contesto sempre. S'acomiada aquest qui us ha parlat, l'Antonio del Valle. Gràcies per haver-me acompanyat per aquesta comarca del Garraf ben orgullosa, reivindicant una societat diversa, inclusiva i ben respectuosa amb tots, totes i totis. Fins la setmana que ve per continuar parlant de cinema i cultura, que com ja sabeu són el mateix.